Sí, completament d'acord. Molt contents d'arribar a una esmena perquè hagués pogut fer malbé l'esperit i, per tant, estem completament d'acord amb el que s'ha exposat. Efectivament, començant pel que ha acabat dient el diputat Pedret, efectivament es pot dir que eren pocs membres. Clar, si tenim en compte que l'exèrcit va quedar relegat als vencedors, per entendre'ns, i per tant, i el de més depurat o l'exili, evidentment el gruix de membres era significatiu. I en aquest sentit, lamento que hagi marxat el senyor Carrizosa, però en referència, com que tota la comissió hem estat parlant del tema de la memòria històrica i de la llei d'amnistia, jo crec que convé recordar, per exemple, no sé, gairebé està fet com expressament, però que de la llei d'amnistia la UMD justament se va excloure. Per tant, és molt apropiat, crec jo, portar-ho avui aquí, després de tot el que s'ha anat dient, com també en aquell moment no es van incloure els militars republicans, com tampoc es van incloure les persones condemnades per adulteri o per avortament o per ús d'anticonceptius o per homosexualitat. Per tant, quan es fan aquestes proclames sobre la llei d'amnistia i que hem de deixar-ho en mans dels historiadors, doncs convé recordar una mica el procés que va portar. La gent de la UMD no va ser restituïda fins que la ministra Chacón, d'alguna manera, va arribar, va acabar de fer-ho, però mentrestant han tingut que patir un via crucis fins a arribar que d'alguna manera se'ls reconeixés i se'ls restaurés tot el que la repressió, també a través d'aquesta mal anomenada llei d'amnistia, els hi va generar. I en aquest sentit es va tardar molt, es va tardar massa, i fins i tot avui, encara avui, queden serrells d'aquesta repressió. I en aquest sentit jo crec que també és important reivindicar la memòria del coronel Busquets, que fou segurament un dels líders, un dels grans líders del moviment de l'UMD, i que avui s'està reivindicant perquè quan s'ha volgut fer una commemoració, expressament des de l'exèrcit s'ha intentat evitar que els homenatges que se li fan són per la seva condició de militar. Justament el militar més exemplar que hi ha hagut en referència a la transició, encara avui. Per tant, mirin vostès si és important i quines conseqüències encara avui, no són qüestions d'història, encara avui, doncs, en Juli Busquets se li dona una medalla, diguéssim, com a personal civil ajeno, i aquí jo crec que també entre tots plegats, aprofitant aquest moment de la commemoració, hem de reivindicar que justament un dels més modèlics militars de l'OMD i que va, com s'ha dit, arriscar-ho tot i va ser un dels referents en aquest sentit, doncs se li reconegui i s'esmeni aquest greuge que estan denunciant tota la gent que treballa en aquest col·lectiu. Moltes gràcies.